Bueno, la maleta musical del director Wilkins ens porta avui de viatge cap als anys 50. Ho farem per arribar a la música del gran Sonny Rollins. Sonny Rollins és el colosso, es deia així, del saxo tenor, un saxofonista descomunal, amb una capacitat i una fluïdesa per passar entre acords fora del normal, que va aportar una contundent sonoritat al bebop. El bebop és aquest swing accelerat de música d'harmonia sofisticada que va crear Dizzy Gillespie i Charlie Parker. Un dels seus hereus és Sonny Rollins. El tenim aquí en una recopilació de la música que va fer pel mític segell Blue Note, acompanyat ni més ni menys de Horace Silver, Thelonious Monk, Paul Chambers, Art Blakey, realment una selecció, el The Very Best, del jazz dels anys 50. No us ho perdeu.